Per primera vegada a Mallorca, unes 300 dones soles amb infants al seu càrrec es podrien beneficiar d'una nova línia d'ajut que el Consell adreça a un dels col·lectius més vulnerables a la crisi. Els doblers que rebran les sol·licitants que compleixen amb els requisits pot oscil·lar entre els 3.000 i els 1.100 euros en funció de les seves circumstàncies econòmiques i familiars. L'ajuda es pot sol·licitar fins al 30 de maig. A més, com es tracta d'una mesura de caràcter extraordinari, no excloeix la percepció d'altres ajuts com la renda mínima d'inserció. Des del Consell s'ha destacat la necessitat d'aquesta subvenció, ja que l'increment de l'atur afecta molt més a les dones que als homes. El mercado laboral, cuando hay una situación de crisis, expulsa, lo primero de todo, a las mujeres, por varias causas, entre ellas porque normalmente ocupan puestos de baja cualificación, no porque la tengan, sino porque el mercado las ha situado ahí y por lo tanto las deja en una situación de potencial exclusión.